A veure, el principal motiu és perquè s'ha deixat de vendre. No podem assumir tots els riscos que hi ha, no? I la gent ja s'estem descapitalitzant i aleshores no toca altre remei que tancar. Creus que és degut a les grans franquícies que fan la pressió aquesta als petits establiments? En principi sí, perquè han començat amb les seves maneres de fer, doncs ja d'obrir festius, són molt més agressius en el moment de vendre, els preus de les coses sí que no ofereixen la qualitat ja ni a nivell d'atendre la gent ni amb el producte.